No és cap fantasia, ni tampoc el producte d'una imaginació desbordada. No, amics meus. Les acusacions que he formulat avui, els càrrecs concrets enumerats aquí contra aquests individus, la seva traïció i el seu propòsit de sedició, són fets demostrats i absolutament innegables. Ara us demano que pronuncieu sentència contra aquests acusats i contra aquesta insensata aberració que només és capaç d'expressar-se per mitjà de la violència i de la destrucció. Contra Ursa, la perversió i l'odi de la qual contra tota la humanitat amenaça fins i tot els fills del planeta Krypto. I finalment, contra el general Zod, que amb la confiança d'aquest Consell havia estat nomenat responsable de la defensa del planeta. Ell és l'artífex d'aquest intent de rebel·lió i d'aquest insidiós complot per establir un nou ordre entre nosaltres, amb ell com a dictador absolut. Ja heu sentit les proves. Sentim ara la decisió del Consell. Culpable. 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 El vot ha de ser unànime, Jor-El. Tot depèn, doncs, de la teva decisió. Tu seràs qui ens condemni si així ho vols, i només tu seràs responsable davant meu. Festa dels nostres. No seria la primera vegada que no estàs d'acord amb el Consell. La teva veu seria molt important en aquest ordre nou. La més important després de la meva. T'ofereixo l'oportunitat d'aconseguir la glòria, Jor-El. Aprofita-la! Festa dels nostres. Un dia t'inclinaràs davant meu, Jor-El. T'ho juro! Encara que hagi d'esperar tota una eternitat. T'obligaré a sotmetre't al meu poder. Primer a tu i després als teus hereus.